Estem arribant al Puig de les Agulles. Esmorzarem a dalt, a la punta. Ja la puntó, punyetet. Jo he fet un pal. Joan. El control de l'aeroport. Les Agulles. La Morella. Antic abocador d'escombraries de la Vall de Joan. El Canal Olímpic i Castelldefels. Gavà. Castell d'Aramprunyà. El Jordi de Gavà, que ha esmorzat amb nosaltres. Tinc ja 40 anys. Ai, ets jove encara. Ah, bueno, 40 només, aquí n'hi ha algun que en té el doble, eh? Es posa la punta, el punyetero. Ja. Vinga, va, un, dos, tres. On? A ver tu bocata. No. Tres, salta, pugés. Ja. Ja està, ja. Ja? Ja ho podeu plegar tot això. Pleguem-les. Però què vol dir, que per la independència només falta un metre, només? El margalló, que és típic d'aquí, com els garrics. El bruc d'hivern. El càrrec. El ginebró. Pedrera de Begues. El càrritx és una altra de les plantes típiques del Garraf. El massís del Garraf està format sobretot de pedra calcària, com aquesta. L'àcid carbònic que es forma amb la pluja i l'anhídrid carbònic de l'aire, per moments forma l'àcid carbònic que es menja la roca i forma aquests forats. Per això, i entre altres coses, en aquest massís s'hi troben molts avencs, com aquest que tenim aquí darrere. L'avenc de Puigmoltó té una mica més de 30 metres de profunditat i és ben bé un pou. No, sóc aquí. Ara veiem Montserrat al fons. A l'avenc del Llesi vam trobar una roda de bicicleta. No, i altres coses. A l'avenc de Sant Jaume de la Mata, com que hi havia el poble i la casa de la Mata allà a la vora, les gallines que es morien les tiraven a dintre l'avenc. I estava ple de gallines mortes. Allà al campament no vau trobar mai cap sargento allà dintre. Però mulos sí que tiraven els rucs. Allí a l'entrada de l'Ordal, que era a prop de la carretera, hi havia algun que havia deixat deixalles d'allà, i vam trobar tot un jaciment d'ulls de nina, de vidre. Ah, ulls de nina? Sí, tot ple, ple, ple d'ulls de diverses mides. I això d'una fàbrica que es va llançar, no? Sí, devien ser defectuosos o què? I estava ple d'ulls de nina. Ulls de nina? Que no està fet ni en pedra ni seca. Això està refet, eh? Això està encimentat. Això és una barraca de vinya, eh? Jo ho entera la vinya. El Mur és un petit parc urbà situat al barri de la Rectoria de Begues, que és un lloc privilegiat per contemplar una extraordinària vista panoràmica de la vall del riu Llobregat.
és propietat de l'Ajuntament de Begues, que ho ha arranjat com a parc urbà.